efectivament vèiem Barack Obama, que és un dels líders mundials als quals l'organització d'aquesta V s'ha volgut adreçar en les últimes setmanes, també en els últims mesos, així com també a Ban Ki-moon, el secretari general de les Nacions Unides, el papa Francesc, el primer ministre italià Matteo Renzi, i són unes lones que omplen també aquests dos eixos de Gran Via i de Diagonal. Ara mateix ens n'està enfocant una d'elles, la càmera que tenim a l'helicòpter amb Manel Elias. Sí, aquí, si bé dèiem a Gran Via que la imatge era millorable, com a mínim la que perseguien els organitzadors, en canvi ja podem dir que tota la Diagonal ja està molt més formada i que hi ha la gent suficient com per tenir la senyera que busca l'organització. Efectivament, veiem diferents imatges. Aquest és de Stephen Harper, el primer ministre del Canadà, una de les personalitats a qui al llarg de l'estiu es va adreçar a l'Assemblea Nacional Catalana amb una d'aquestes 10 lones amb les quals es volia internacionalitzar el missatge i que avui també estan repartides en aquest tram de la Diagonal, més tocant cap a Pedralbes, a les Corts. També la presidenta del Brasil, Dilma Rousseff, va ser interpel·lada pels organitzadors. Aquí veiem un missatge també de la gent d'Alcarràs que s'ha situat en aquest segment de la Diagonal, i veiem aquí sí que hi ha molta més gent amb aquestes samarretes grogues i vermelles que a la Gran Via. Encara hi ha gent, però, als laterals. Se'ls demanarà en breu que es vagin posant a la calçada central perquè es vegi una imatge més compacta d'aquesta gran senyera que es vol crear. Aquí sí que l'helicòpter ofereix una imatge privilegiada perquè són zones molt més àmplies on les capçades dels arbres no ens impedeixen veure tant els manifestants. Esteu, Manel, a quina alçada? Això és la Diagonal a l'alçada de la Illa, oi? Del centre comercial de la Illa. Exacte, acabem de passar pel carrer Numància i ara estem avançant, deixem enrere l'illa Diagonal per acostar-nos cap a Francesc Macià i a l'alçada, per entendre'ns, de Ban Ki-moon, del secretari general de les Nacions Unides. Evidentment, aquestes imatges des de l'altura no ens deixen veure si estan suant gaire o no els participants en aquesta V baixa, però per la calor que fa avui, el sol impressionant que regna per arreu, els homes i les dones del temps ja ens havien dit que finalment aquesta tarda seria una tarda plàcida, una tarda d'agost, d'aquest estiu que no ha fet durant aquest any. Doncs totes aquestes persones estan aquí aguantant des de fa una estona, estaran encara una bona estona més sota aquest sol de justícia que està caient a plom. Tècnicament, per a la formació de la V baixa queden ara 3/4 d'hora. Estem veient el recorregut entre la punta de Diagonal i el vèrtex situat a la plaça Glòries. Veiem les lones amb les cares dels líders mundials. També, al llarg de tot aquest recorregut, hi ha, ho hem apuntat abans, hi ha fins a 54 colles castelleres que estan preparades per a en un moment determinat de la tarda aixecar algunes formacions. Com que no hi ha escenaris al llarg de tot el trajecte, que són 11 quilòmetres de longitud, entre que és tota la Gran Via i tota la Diagonal, com que no hi ha pantalles a tot arreu, sí que hi ha programades moltes activitats, la majoria espectacles de caire popular, com per exemple les formacions que aixecaran aquestes colles castelleres. Es tracta de 200.000 metres quadrats coberts, almenys aquesta és la intenció en el decurs al llarg d'aquests 11 quilòmetres de longitud dels diferents trams. N'hi ha 73 en concret i la gent ha arribat aquí bàsicament en els seus vehicles particulars amb més de 100.000 cotxes i també a través dels autocars. El nombre d'autocars s'ha anat incrementant. En les últimes hores s'ha superat ja els 2.000 i això fa que aquests més de 550.000 escrits que havia informat l'organització doncs facin pensar que veritablement quan acabi aquesta jornada la xifra d'assistents, de participants que s'haurà assolit doncs serà com per recordar-la almenys un temps. Sí, veiem clarament que hi ha trams més compactes que d'altres, d'aquests 73 trams que hi ha per formar la V baixa. És tot un repte per a la mobilitat. A les 3 de la tarda
s'ha començat a tancar el trànsit a les principals artèries de Barcelona i a les 4 s'ha començat la crida a formar aquestes que són les posicions i que la gent anés fent via cap a les localitats assignades. Com dèiem, encara queden, però, ben bé 3 quarts d'hora per a la formació completa de la V baixa. Sí, serà amb aquestes dues capçaleres, amb les seves inscripcions, 9N votarem, 9N guanyarem, que arribaran a un punt culminant just en aquest vèrtex on es podrà llegir aquest missatge i serà previ justament a l'arribada del miler de cantaires que han d'interpretar l'himne Ara és l'hora, que és l'himne de la Via Bàltica, que justament també celebra el seu 25è aniversari. A la Xina. Ja m'han trucat. Vaja.